final va anar precipitant aquesta estructura, que és una estructura que és de flashback, però a més és particular perquè són dues estructures que avancen, és a dir, són lineals però no paral·lels. L'únic que una va al passat i l'altra va al present. Per això, quan la del passat s'acaba, pràcticament, simbòlicament, ara no sé si coincideixi amb el present, però sí que arriba gairebé a encaixar, perquè són dues línies paral·leles que no es toquen, però que són, diguem que l'acció avança continuadament. I el problema que vaig tenir un cop vaig decidir això va ser equilibrar-ho, com equilibrar-ho, perquè era molt difícil, perquè són dues coses que no tenen res a veure. O sigui, la vida del legionari, és a dir, tot el que és al final de la novel·la, és pura acció. Acció, moviment, històries. I l'altra línia argumental del passat és estudiat, ja va ser això. Hi ha molta acció, també, però és la història d'ell, la casa de caritat, vas introduint coses, ell que és petit i no tenia res a veure amb l'altre. I això va ser un dels problemes de creació que al final diríem vaig resoldre sintetitzant al màxim el passat, perquè diguem que els capítols són relativament curts, perquè són capítols que et deixen, per deixar una mica l'angoixa i la sensació de continuar en el següent, però al mateix temps havia d'aconseguir que el que no fes el lector fos saltar-se el capítol del passat i anar al futur.